L'Ajuntament d'Amposta ha fet este matí balanç del curs escolar 2021-2022 per destacar la seva gran oferta formativa. La capital del Montsià ha comptat enguany en 20 centres educatius en funcionament, tenint en compte totes les etapes educatives. I al final el que pretenem des de l'Ajuntament, o el que han pretès, i crec que per això ha sigut un model d'èxit el model educatiu de la ciutat d'Amposta, que ha sigut treballar a moltes bandes, treballar tots de forma conjunta, tant des del Departament d'Educació com des de l'Ajuntament, com des de les entitats del tercer sector. Enguany, després de 8 anys, s'ha recuperat una aula per a xiquets i xiquetes de 0 a 1 any. Això ha permès arribar a les 210 places ofertades entre les dues llars d'infants de la població. Pel que fa a l'OME, l'Oficina Municipal d'Escolarització ha atès a 181 famílies per orientar-les i ajudar-les. El que ha impulsat també la qualitat educativa Amposta ha estat l'obertura del Fab Lab. El Fab Lab de per si és un, bueno, és un lloc de on han de passar moltes coses, no? Per innovació i també emprenedoria, però una part molt important és l'educativa. Per a fer tallers de design thinking o d'impressió 3D, nosaltres pensem que és superimportant, que fomenta també tant la part d'innovació tecnològica des de petits com per a després poder continuar i fomentar esta branca, no? D'altra banda, el consistori ha invertit 112.000 euros en diferents accions per garantir la igualtat de tots els alumnes, 34.000 en ajudes a estudis superiors i 25.000 en el pla d'entorn educatiu.